Hola! Ei, què? Com ha anat amb la pija? Hòstia, perdó. Altesa? Majestat? Soc rica, però no princesa. Que tonto. Quina diferència hi ha? No ho sé pas. Uau! M'he banyat amb banyeres més grans que el vostre camarot. Uau! Hòstia, una mica ofensiu, no, això? Ui, perdoneu-me, no sabia que us feia asco parlar de la higiene. No, Rosa, el que molesta és que fardis d'haver-te netejat la patata a banyeres més grans que el lloc on dormim. Uau, això sí que ha sigut asquerós. Què? Home, Joan, potser no calia concretar tant, amb el que es netejava o es deixava de netejar. Què passa? Què passa ara? Soc masclista ara o què per haver dit patata? Què? Però què collons dius, Joan? Per què has dit això? No ho sé, m'he posat nerviós. És que ella diu que sóc masclista. Què? O sigui, exactament quan t'he dit jo això? A veure, o sigui, no ho has dit així, d'aquesta manera. De quina manera ho he dit? Ho vas insinuar. Què? A veure un moment, Joan, crec que hauries de relaxar-te. Jo sóc bona persona. Collons, pots saber què li passa? Però què fots, Joan? Doncs és que ella diu que prefereix ser un home pobre a una dona rica, perquè, clar, pobrissona, doncs la fan casar amb un senyor milionari, i amb el que no vol estar. I... Com que i? Tu et sembla bé això que diu? Tu prefereixes ser un home pobre o una dona rica? Jo prefereixo ser un home ric. Jo també! T'ho estic preguntant seriosament, Manel. Si haguessis d'escollir entre ser un home pobre i una dona rica... Joan, per favor. Escolta'm, tu imagina't, només tens aquestes dues opcions. Si no esculls, maten a tota la teva família, davant teu, de manera brutal, els tortures. Veure, Joan, totes dues opcions tenen coses dolentes. Torturen a la teva família, Manel. Els rebenten. Crec que el que està dient ella és fàcil d'entendre. Gràcies. Estan a punt, Manel, estan a punt. Els hi apagaran cigarros als ulls. Si ets ric, tens uns privilegis. I si ets un home, en tens uns altres. Escull, collons! Marxo, Joan. Però on vas? I la teva família? A un lloc on no m'interroguin ni en fotin en situacions imaginàries. Fan una festa a baix. Però si quan se't passi la rabieta vols venir... Espera! Puc venir amb tu? És que jo volia anar a festa, saps? No volia estar aquí tampoc en situacions imaginàries. Oh, i tant, que pots venir. Pot entrar tothom. Genial! Som-hi! Ja ho tens, tu també. A veure, vosaltres dos, què voleu prendre? Quines birres tens? Collons, un friqui de les birres. Vols una IPA, no? Exacte. Tu què vols, Rosa? Què? Què vols prendre? No ho sé. De què rius? Has begut cervesa algun cop? Per què? Què és això? El còctel dels pobres? Veu, xatos, no tinc tota la nit. A veure, voleu alguna cosa més o no? Sí, posa'm el mateix que ell, sí. Oh, quin estrès. Vinga. Em sembla super exòtic i tropical que haguem d'anar fins al lloc on fan les begudes per demanar-les i agafar-les i portar-les. O sigui, em sembla... increïbles, com aquella vegada que quasi haig de conduir perquè el meu xòfer estava marallat i el segon s'havia agafat el dia de festa. Me vaig passar fatal. Mare de Déu de la Moreneta. De debò no has begut mai cervesa? No és just això, perquè jo he vingut amb tu aquí, però tu no has vingut amb mi al sopar. Jo he sortit de la meva zona de confort, però tu no. Ui, no, deixa't estar. Ja estic bé jo aquí, no em cal anar a sopar amb els de primera classe. És normal que s'hagi posat així el Joan? No ho sé pas. L'has fet sentir malament, tu. Sí, clar. Ara les seves inseguretats seran culpa meva. No, perdona, no vull dir que ho sigui. Vull dir que és el que m'ha donat la sensació que sentia ell, no sé. Quina música és aquesta? Com que quina música és aquesta? No has ballat mai el ball de bastons? El ball d'aquí? Això sí que no pot ser. Passa, anem a ballar. Sincerament, no sé què collons fotem aquí dalt pelant-nos de fred, si tampoc veiem una merda. Però què dius, bro, pavo? Ara no veiem res perquè és de nit, però de dia sí que veiem, bro. Perquè no sé si ho saps, bro, però és que a la nit, pues no hi ha llum, bro. Com vols veure si no hi ha llum? De dia sí que hi ha llum, i aleshores es veu, bro. És que... Per què t'han donat aquesta feina? Però què diu, bro, de feina? Tu cobres per fer això, pavo? Mare de Déu. Què? Mola, el ball de bastons?
Ostres, que cansada que estic. Ho he donat tota la pista, eh? Ja ho diuen, ja. El ball de bastons i el gosseig fins a ball de tot. El gosseig? El perreo? Gosseig en català. Ah, clar. Té lògica. Escolta, què? Vols fumar una mica d'herba? Ostres, sí, bueno, és que per això ens he vingut, realment, eh? Però on la vols fumar, aquí? Xxt, però no cridis, collons! I no, aquí no. L'altre dia vaig donar un tomb pel vaixell i vaig veure un lloc ideal per poder fotre un bon submarí. Un submarí? Vols fumar sota l'aigua? Espera, no, què dius? Ara veuràs. Segueix-me. Buah, sí. Buah. Bui. Buah. Hòstia, quantes us! Quina paranoia! És que no es diferencia una U de l'altra. Hola, Manel, para, que m'estic atrapant. Para, sisplau. Però és que la U no es diferencia la U d'una altra U, que és molt... Què ha sigut aquest cop? Ha sigut com molt fort, no? Què ha estat això? Creus que ens ho hem imaginat? No ho sé. Però ara, de moment, el que més em preocupa és no poder separar una U de l'altra, o sigui que seguiré intentant. Què dieu, bros, pavos, els meus bollos aquí? Moltes gràcies a tots els mecenes, bros, en especial els mecenes nivell divinitat, Gaudinià, Roger Madrid, Isaac, Oriol i Marc. Els meus bros sou de per vida, ok? Si voleu ser mecenes, bros, ajudareu a fer possible aquesta sèrie, ok? I ara torno allà a la cofa, vale, bros? Perquè no sé, hi ha hagut com un soroll i no estava al lavabo, saps? Vinga.